científica, la supercientífica! Us presento en Mollet! Tenim un nou missatge que arriba de Toronto, perquè el cel és blau. Què passa, moleques? Benvinguts al nou capítol del meu canal de YouTube, Valentina Quàntica! Uau! Veu? Mira! Mira, Hola, mira! El El planeta està trist i no pot respirar! planeta es viu i vol ser feliç. L'ajudem? Sí! Hola, me llamo María, de Sevilla, y os quiero preguntar ¿por qué Tadeo John se hunde cuando encuentra arenas movedizas? Ja podem demostrar com es comporten els fluids no newtonians. Si apliquem una força reduïda, la seva viscositat disminuirà i es comportarà com un líquid. Però què passa quan hi apliquem una força molt elevada? Doncs que la seva viscositat augmenta i es comporta com un sòlid! 1, 2, 3. Uau! Quina passada! Posa'm a prova i si t'ha agradat el vídeo, subscriu-te i fes like. M'agradaria molt ser científica i veig que no hi ha científiques, només es parla dels científics. Com que no hi ha científiques? Aplicant els rajos X com la Rosalind. La Nicole va calcular el temps que el cometa Halley trigaria a tornar a passar. Mama, jo vull ser científica, viure de l'analítica i fer una troballa mítica.